Durant els pròxims dies, Paterna comptarà amb un espai dedicat a la promoció turística en l'oficina de la Diputació situada junt al Teatre Principal de València. Durant la inauguració de la instal·lació, els visitants han pogut conèixer els principals atractius de Paterna i degustar els seus famosos catxaps. Estem treballant en paral·lel, per una part, el turisme, per a que la gent de fora de Paterna vinga a veure l'atractiva que és la nostra ciutat, no només en patrimoni, també en cultura i també en gastronomia, però a més des de l'Ajuntament estem treballant per a que la pròpia gent de Paterna conega bé els nostres atractius turístics, perquè n'hi ha molts veïns que ens han dit que viuen en Paterna tota la vida i potser no han pujat a la Torre de Paterna. Entonces era una iniciativa que era prou interessant per als de dins i per als de fora, i per això jo crec que la Diputació està fent una tasca molt bona i li agraïm que puguem estar així. Encantada de que esteu així, de que esteu a l'oficina de promoció de la Diputació de València, al Cim Poeta Querol. Teniu les portes obertes de la Diputació, nosaltres estem per a ajudar als pobles i per a servir-vos, i que encantats de que pugueu estar així i de que repetiu les voltes que faci falta. Gràcies a aquest tipus d'accions de promoció turística, Paterna pot donar a conèixer tota la seva riquesa patrimonial, cultural i gastronòmica i seguir sumant visitants als més de 5.000 turistes que rep a l'any.